Sí? Vale. Hola, bon dia, bona tarda, bona nit. Quan sigui que escoltis això, bona hora. Estem aquí a la Fàbrica dels Somnis. Avui som molta colla, els que veieu en pantalla i els que no, que segurament també col·laboraran. Fer el programa més ric i ple d'aportacions interessants. Això, estic envoltat a banda i banda de dies d'agost, tot i que estiguem a finals d'abril. La Cooperativa de Comunicació i Periodisme Crític d'en Josep i de la Sara, i si hi ha la Sara aquí vol dir que estem a una nova càpsula, la segona de Setembres. Us recordem un moment abans de començar. Setembres és un dels 5 programes mensuals que fem des de Ràdio Clota, on des del mitjà coordinat per la Sara Blázquez i en Josep com a Joan, Setembre, ens porten temes interessants i d'actualitat. I avui, Sara, de què parlarem? Doncs mira, després de tant de temps tancades a casa, no? O a casa o al municipi o a la comarca, no? Depèn de les setmanes, ens hem anat trobant de diferents maneres, no? Teníem ganes de parlar d'organització popular, de la necessitat de crear i de tenir espais autogestionats, de la necessitat de trobar-nos, no? Tot el que segurament aquest últim any doncs, ens ha costat una miqueta de fer i de tirar endavant. Però no estem tan malament, perquè precisament volem parlar-ne a través d'experiències reals que hi ha molt a prop nostre i bueno, sense anar més lluny, doncs ara mateix estem gravant aquest podcast, com deies, aquí a la Fàbrica dels Somnis, que és el que segurament s'assemblaria més a un espai autogestionat o el que és, no?, un espai autogestionat a Vic, on hi passen moltes i diverses coses, moltes de les quals doncs, són també gràcies a vosaltres, no?, a la col·laboració de la Clota, que esteu aquí doncs, programant i fent coses. Però hi ha altres experiències. És una espiral, no? Perquè estem aquí, que volíem que la Ràdio Clota fos un punt de trobada i entrevistant a gent que, bueno, o entrevistant d'aquí poca gent, ara anireu passant, que també volen això, no? Crear punts de trobada i tot plegat. Sí, abans ja tenim aquí un company i una companya de Manlleu, no?, del Casal Boira Baixa, però abans igual teníem ganes de parlar d'un parell de projectes. Un d'ells, un d'aquests projectes, ha estat d'actualitat darrerament i és l'Ateneu Popular del Lluçanès, que va néixer ja fa un any i mig i des de llavors doncs, ha estat un espai d'organització popular per molts col·lectius, també un lloc d'acollida per moltes activitats i jornades. Ha estat bastant un lloc de referència al Lluçanès, però també pels pobles del voltant. I fins i tot aquest any en el que la Covid-19, la pandèmia, etc., ha fet que molts projectes o moviments socials s'estanquin o els costi tirar endavant, justament l'Ateneu Popular del Lluçanès ha demostrat que l'autogestió és possible, no?, continuen fent cosetes i això. Llavors, totes les entitats i les persones que en formen part estan una mica alerta darrerament, no?, perquè des del passat mes de març, perquè, com sabeu, l'Ateneu està ubicat en un espai abandonat que és propietat del BBVA i precisament doncs, aquest propietari els vol fer fora, no? Vol fer fora aquest projecte d'aquest espai. De moment, el que va passar és que els Mossos van identificar una de les persones implicades en el projecte, però sí que hi ha doncs, aquest perill de desallotjament i van fer com una campanya, no?, a les xarxes i no deixen gaire lliure l'espai, no?, per por que pugui haver aquest desallotjament. I a la comarca tenim també altres exemples, no?, d'organitzacions populars, de llocs autogestionats, el Moianès també. Exacte, ara fa aquest mateix mes d'abril, el 10 d'abril, s'alliberava com un complex d'edificis a Moià per ubicar-hi aquest Ateneu Popular del Moianès. Es tracta d'uns edificis a mig construir i amb unes obres parades des de l'esclat de la bombolla immobiliària, no?, propietat de l'Iseda, que és una immobiliària que gestiona els actius del Banc Santander, i el fons voltor estatunidenc Blackstone. Llavors el que va passar és que es va ocupar aquest complex i això es va produir uns dies després que els diferents col·lectius del moviment popular del Moianès, on hi ha organitzacions com la Xarxa Popular d'Aliments, el Sindicat d'Habitatge del Moianès i les organitzacions de l'esquerra independentista, etc., perquè ens fem com una mica una idea, no?, de quina és la gent autoorganitzada que està en aquest projecte,
doncs es va produir poc després que aquestes entitats firmessin un manifest conjunt on s'exposava la necessitat que tenien de disposar d'un espai on reunir-se per dur a terme la seva activitat, i on s'explicaven els intents frustrats d'aconseguir-ho mitjançant la cessió d'ús d'algun espai públic, no? que per això van haver d'acabar doncs, ocupant aquest espai que al cap i a la fi estava desocupat i en desús, diguéssim. Al cap i a la fi el que volen aquestes entitats és tenir un espai on desenvolupar activitats culturals, polítiques, educatives, processos socials que fomentin el compromís social i solidari entre les ciutadanes de la comarca i afavoreixin l'esperit crític, un espai així que enriqueixi una miqueta tota aquesta organització popular, no? Un espai obert, cooperatiu, inclusiu, orientat pels valors de la democràcia, en diuen, i l'horitzontalitat, la transparència, el dret a la cultura, l'accessibilitat, tot això que dèiem, no? I això, no? I que fomenti una mica aquesta cooperació davant l'individualisme i la competitivitat que segurament, altres vegades n'hem parlat, aquest sistema doncs ens empenya una mica a practicar. Llavors, des de l'inici d'aquesta ocupació i fins avui, a diferència d'altres projectes, doncs no han tingut incidents ni amb la policia, més enllà de visites periòdiques i com molt protocolàries, no? A l'espai. I elles mateixes diuen que es pot afirmar que el risc d'un desallotjament sense ordre judicial és gairebé inexistent, malgrat que la propietat ja ha iniciat els tràmits també per interposar la denúncia, i se suposa que es tindran notícies de l'inici del procés judicial, però de moment estan arreglant. Aquest espai estava com a mig construir, i ara, doncs, amb l'ajuda de persones del poble i de la comarca, fa un parell de setmanes que estan, un parell de setmanes ja, això des de principis d'abril, que estan condicionant l'espai i fent-lo accessible una mica a tothom, no? A més, doncs, ja s'han dut a terme diverses activitats, com tardes musicals, amb artistes de la comarca, cinefòrums, dinars, tot amb la voluntat de fer créixer el projecte, de donar-lo a conèixer sobretot, no? I fomentar al final la participació en aquest espai. Llavors era com posar una mica d'exemples de coses que estan passant i que ens doni peu a debatre sobre aquesta necessitat i de diferents maneres de fer-ho. Dèiem que quan preparàvem el programa dèiem que hagués estat bé crear com una taula rodona de cop amb gent dels diferents ateneus i les organitzacions de la comarca. Al final no ha pogut ser així, però dintre de tot jo crec que ja tenim agents diferents, no? Setembres, la Clota i el Casal Boira Baixa, no? I sempre podem organitzar-ho més endavant. Exacte, sí. Convidar la gent que escolti i que tingui ganes de venir aquí, que vingui. Sí, llavors una mica això, no? Després un dels referents que sí que tenim a Osona és el Casal Boira Baixa de Manlleu, que ja té 19 anys d'història. Ara estàvem parlant d'un projecte que acaba de néixer o d'un projecte que porta un any i mig, però el Casal Boira Baixa realment té molta experiència, no va néixer ahir, diguéssim. Té això, 19 anys d'història, que es diu Ràpid, però que ara presenta la campanya Agafem Impuls per presentar un projecte nou i encara més ambiciós de tot el que s'ha estat fent fins ara, no? Llavors, per parlar d'això sí que han vingut dos dels membres del Casal Boira Baixa de Manlleu, que és la Judit Cavalleria i el Joan Arimany. Què tal? Com esteu? Molt bé, gràcies. Benvinguts. Endavant. El del Moianès i el del Lluçanès els has explicat tu, ara ja és com us toca a vosaltres. Aquí no té gaire sentit, no? Llavors, ja que us tenim aquí, no sé, potser començant una miqueta parlant d'això, no? Parlàvem d'aquests 19 anys d'història. Quins són els orígens així a grans trets del casal? Jo deixo parlar el veterà en aquest cas, que... Sí, em tenen per això, per anar explicant anècdotes. Les batalletes. No, primer de tot felicitar la gent del Moianès per aquesta nova iniciativa i també a la gent del Lluçanès, que ja porta un temps, que es vàrem també anar uns quants de Manlleu a ajudar-los a ocupar aquest local. I res, de fet nosaltres també comencem un nou projecte que d'alguna manera també és un tornar a renéixer, no? Vàrem començar cap a molt a les acaballes del 2002
Vàrem fer un parell d'assemblees i de seguida vàrem tenir molt clar que havíem de buscar un lloc físic per poder-nos reunir, sobretot, poder fer petits actes i generar un nucli on poguéssim establir unes relacions socials que et permetessin a partir d'aquí anar construint noves iniciatives. Bé, vàrem passar uns 3 anyets allà, després vàrem seguir actius però sense local perquè vàrem creure que allò se'ns havia quedat petit i buscàvem noves oportunitats, nous locals que ens poguessin fer una mica més aquella vida que portàvem ja fent, doncs fer-la una mica més gran, eixamplar una mica els horitzons i bueno, al final ens vàrem establir en un nou local, que d'això ja fa una colla d'anys i bueno, fins aquí hem arribat. Al començament en el casal era un lloc on hi havia totes les mogudes, no? Tant començàvem a fer lluita feminista, que abans no se'n parlava tant, però començava ja a despuntar, tant moviments ecologistes... Antifeixistes, no? Antifeixistes, bueno, tots al voltant de l'esquerra independentista i també culturals i també d'oci. També val a dir que quan vàrem iniciar el casal, just aquell any s'havia celebrat la primera festa major jove i va ser com un moment una mica d'explosió, no? Que dius, ostres, sembla una tonteria a vegades, no? Una festa major, no, socialment té la seva importància perquè et dones compte que organitzant coses tu mateix i a partir de bona part d'autogestió realment es poden fer coses, no? I que no tot és somiar, que es poden fer coses molt maques. Què més? I a diferència dels projectes que hem parlat ara del Moianès i el Lluçanès, vosaltres mai heu optat per l'ocupació. Això és un debat que heu tingut? Ha sigut cosa volguda? Sí. Ara, en aquesta última etapa, podríem dir que seria la campanya Agafem Impuls que comentava la Sara. Jo crec que sí que ha volat, no, per allà la possibilitat. El que passa que sí que és veritat que portem, això que deia el mestre, 19 anys de trajectòria i la nostra idea és plantejar un projecte que considerem que és molt ambiciós però que sigui doncs, durador i que vertebri moltes lluites, moltes eines, no? També hi ha espais a dintre de Manlleu que considerem que l'ocupació, tot i que a nivell polític, no, suposa un impacte doncs, molt important i que tot el suport, no, en les opcions que estan naixent en aquesta línia, potser nosaltres ara mateix cap a on volem anar no ens és una solució que ens permeti plantejar-lo això, no, a llarga durada, perquè volem això que sigui molt cèntric, molt vertebrador de moltes lluites, fins i tot, no, un punt d'annexa més enllà del municipi. Creiem que això que dèiem, no, a nivell comarcal es poden teixir ja una sèrie de... complicitats, no? Sí, no? I que creiem que és molt important i dintre de en parlàvem ara fa res amb en Josep, no? Que a Manlleu tenim la sort que hem pogut teixir aquests anys de trajectòria, doncs que en altres municipis de la comarca doncs això potser no ha passat. I per tant, doncs, ja que tenim aquesta base, que de moment doncs, la tenim bastant arrelada, creiem que en podem fer un bon ús i buscar una cosa ferma i instal·lada i tot, i de fet ens n'hem anat a l'extrem contrari, no? Que és el de la propietat, que això també ens ha generat el nostre propi debat, no? Perquè entendre't o plantejar-te com a economia social i solidària, anticapitalista, no? I dir, no, és que el que ens surt més a compte ara mateix és convertir-nos en propietaris, no deixa de ser una incoherència ètica, no? I això ens ha suposat mesos de debat, però bueno, després d'hores estem bastant convençuts, molt convençuts de fet de la campanya que proposem i que creiem que també ha de ser una eina que, utilitzant eines del sistema que potser volem canviar, ens permetrà, de fet, a posteriori transformar-lo, no? O sigui, al principi del casal i els primers anys estàveu de lloguer, per dir-ho així, i ara és com que voleu comprar ja directament un edifici o un espai per vosaltres. Un edifici que, de fet, el volem tirar a terra i, en el fons, volem comprar un terreny. Però, com que al terreny hi ha un edifici, hem de comprar un edifici
tirar-lo a terra i construir el casal. Déu-n'hi-do. Molt forts, no? Bueno, a veure, no, també és una cosa... No ho vam dir, oi, te farem això, pim-pam i fora. No, portem, sobretot des de la 7ª trobada de casals que vàrem estar organitzant-ho a Casal Beira Baixa, a Manlleu. A nivell de països catalans, diguéssim. Se'ns va fer evident, no?, que necessitàvem una mica més trobar un nou espai que ens permetés desenvolupar tot el que volíem fer, no? Perquè el local que estem ara avui ens ha estat molt bé. El dia que l'haguem de deixar, doncs, segurament caurà alguna llagrimeta, no? Però bueno, té les seves limitacions i el nou projecte, com que parteix de 0 o de -1, ens permet també plantejar-nos quines són les nostres necessitats i què podem fer perquè les puguem complir, no? O sigui, adequar-ho exactament a la mesura que nosaltres volem, i que voldrà també la resta de manlleuencs i usonencs i qui s'apunti al carro a donar vida i a donar idees sobre aquest nou projecte. De fet, tenim la sort de començar a menys-1 a nivell material, podríem dir físic, però no comencem a menys-1 a nivell social, no? A nivell de gent, que de fet el que deia el mestre, que el casal ens serveix, no?, per començar a vertebrar lluites que potser no existien, que el que ens hem trobat és que sobretot a partir del 2012, ara parlo de memòria, potser després noto que he dit un disbarat, però que ens comencen a sortir que dintre de Manlleu ens anem com especialitzant, no?, i ens apareix, doncs, una CUP que vertebrarà més la lluita a nivell polític i institucional, ens apareixerà la Xinxa, que acabarà englobant també o encapçalant el que és la lluita feminista, a nivell d'ecologista a Manlleu sempre ha sigut molt fort, no?, el grup de defensa del Ter, perquè és el nucli també on hi ha l'alliberada en aquest cas. Tenim molt teixit associatiu que ens està vertebrant aquestes lluites. Llavors el casal arriba un dia que ja fa uns anys, no?, que també ens trobem com buits de contingut, de dir, vale, si això ja ho fa la Xinxa, això ho fa no sé, que nosaltres què fem? No? Llavors acabem aglutinant ens adonem que som un local, no volem ser un local però no deixem de ser un punt de trobada, no? I per tant el que entenem és que el casal que volem construir ha de ser el millor punt de trobada que existeixi, i això vol dir que hem de poder facilitar que totes aquestes entitats i col·lectius que es mouen en el nostre entorn trobin allà un espai útil, un espai en el que construir, no?, alternatives, transformar espais, el que sigui. I el casal que tenim ara això no es pot fer, és petit, si hi ha més d'una assemblea ja tenim problemes, no tenim els espais compartimentats, llavors, més enllà de les condicions que no tenim aigua corrent ni calefacció, aigua corrent sí, no tenim aigua calenta, corrent sí, una de les coses que tenim, però també tenim goteres, aigua ens en sobra però no la que volem, no? Això, no ens falta calefacció, llavors no és un espai agradable en el que trobar-nos, i volem anar una miqueta cap aquí, no? O sigui, construir alguna cosa que ens satisfaci totes les necessitats, i per això, de fet, ja faig propaganda, ja que ens he donat veu, jo ho aprofito. El diumenge és, el dia 2 de maig, sí, fem una assemblea oberta, no?, que el que fem és convidar a tothom, de fet esteu més que convidats si voleu, perquè la idea és que nosaltres hem llançat aquesta campanya Agafem Impuls, tenim una base, però que la idea és que, com que això, com diu el mestre, és de -1, doncs tot allò que sapiguem ara i que ens permeti concebre ja l'espai entenent les necessitats del nostre entorn, doncs tot això que es tindrà en compte, i el que dèiem, no?, complicitats i... I ja 2 cops heu parlat de la comarca. És casualitat o aneu amb aquesta idea d'obrir una mica més enllà de Manlleu? No, home, així com també volem obrir-nos a altres entitats de Manlleu, i també val a dir-ho, per exemple, hi ha gent que havia estat militant al casal i ara té un parell de canalles, i ara mateix el casal no està perquè la canalla vagin corrent pel terra. Necessitem un lloc on torni a venir aquesta gent, on porti la canalla i que la canalla tingui el seu raconet per jugar o pugui fer les seves activitats o el que sigui, vull dir, gent de totes les edats i de tots els perfils, que vingui allà el seu granet de sorra. Però jo crec que sí que hi ha... No és el nucli, perquè no és
la guspira que ha fet créixer això, però jo crec que sí que hi ha certa voluntat, no?, de ser un punt de trobada a nivell comarcal i per què no vertebrador, fins i tot una miqueta més enllà, també complicitats amb el Bages, no?, o amb el Berguedà, que ja vam fer fa poc la trobada a Gironella, també, doncs tenir un espai on un punt de trobada. De fet, des del Casal formem part de la Junta Gestora de la xarxa de casals i ateneus dels Països Catalans. Llavors ja hem intentat, no?, sobretot des de la trobada que es va fer a Manlleu, que ha dit el mestre, tenir aquesta idea de teixit. De fet, nosaltres a nivell manlleuenc, no?, i ara també em surt la vena patriot, però a nivell d'economia social i solidària, no?, també creiem que podem ser un punt una miqueta central. De fet, ja ens hem posat en contacte amb la xarxa Alternat, no?, per fer aquestes primeres trobades, ja per vincular, perquè creiem que més enllà de les entitats doncs, ha de ser un espai també doncs, de fomentar una economia més cooperativista, no?, més el que es treballa des de la xarxa Alternat, i també amb ara no em surt el nom, amb la coordinadora a nivell comarcal és que no em surt el nom, no sé què, l'Ateneu Cooperatiu. Sí, gràcies. M'havia quedat. És que l'economia social encara hi arribem. Sí, a l'Ateneu. Doncs això. La idea, ja tenim concertades primeres trobades, no?, per trobar nexes, no?, punts de trobada. De fet, a Vic, no?, hi havíem tingut certa vinculació quan hi havia hagut la Buixarda, també fa uns anyets, i ara ens hem quedat una mica sense companyets, no?, i a part, també a nivell comarcal, no?, ara estem parlant de Moianès, Lluçanès, però si som francs, no?, ni el Moianès és Osona i els del Lluçanès ens ho discutirien, encara menys. Per tant, potser a nivell comarcal estem una mica sols, Coll de Cabra, així una miqueta intermitents, però estan allà, de fet, i fan bona feina, però sí, creiem que podem tenir una visió una mica comarcal. Molt bé. I per què és important com que tenir en un sol espai totes aquestes entitats, organitzacions que potser ja, com dèieu abans, no?, ja tenen les seves lluites, o això ja ho està encapçalant la Xinxa, això ja ho encapçala el de Defensa del Ter. Perquè és una pregunta com molt simple, però també que crec que dona molt de sentit a la necessitat de tenir aquests espais, no?, compartits, col·lectius i autogestionats. De fet, tots aquests col·lectius també necessiten millorar les prestacions de l'espai que utilitzen i treballen. No hem parlat de què hi hauria, no?, també. O sigui, aquest casal que estem proposant és un espai de bar, restaurant, el que vindria a ser el que és ara el casal, però una mica més ben fet, que que ningú es tiri enrere a l'hora d'entrar. Després també hi hauria una sala polivalent, que es podria fer tot tipus d'actes culturals, actes socials, el que sigui. I una altra part, que seria el pis de dalt, més centrat per exemple, donar seu a cooperatives, donar seu a entitats que vulguin posar-la allà, tot tipus de coses diferents. I com dèiem abans, amb els inicis del casal portàvem totes les mogudes i a mica han anat sortint com sectorials, i el casal s'ha quedat una mica amb aquell espai, amb gestionar l'espai, i també amb actes culturals que o ja per tradició o perquè van sortint els organitza el casal, no? I a partir d'aquest nou projecte s'obren molt més les portes a partir d'aquests nous espais a fer créixer tot aquest tinglado. No, i perquè en el fons, o sigui, sí que és veritat que cada col·lectiu, no, encapçala una lluita, però vull dir, en el fons jo no em puc concebre com a feminista i no anticapitalista, per exemple, i no ecologista, no? Que en el fons és la mateixa lluita, és una voluntat transformadora de l'entorn i que tenir un espai de trobada on sí que cadascuna tingui el seu espai, però que alhora també es retroalimentin i donar coherència una miqueta a aquesta visió més alternativa també és important, no? Llavors, amb el que diu el mestre, la part més filosòfica, si tu vols, no? Però sí, o sigui, en el fons no són lluites diferents, és la mateixa, és voler canviar les coses, voler fer les coses una mica diferents,
bastant diferents, de fet, i transformar, o sigui, volem, en el fons el que volem és poder augmentar la nostra capacitat transformadora de Manlleu, en aquest cas, i si podem anar més enllà, doncs benvingut sigui, però creiem que amb el lloc on tenim ara, Déu-n'hi-do el que hem canviat i consciències i espais, però podem anar més enllà i és l'aposta que fem. Agafem impuls, a veure que no ens estrellem, esperem que no, de fet, però la idea és aquesta, anar més. Hola, jo soc l'Arnau, que estic aquí gravant. Sí? Bueno, no, jo us volia fer una pregunta més encarada, no sé si... per fer una mica de relació amb la Clota també, de com vam néixer nosaltres i tot això, també per mirar de relacionar-ho amb si té algun punt de relació amb com va néixer Boira Baixa, perquè, per exemple, nosaltres amb la Clota, diguem que vam néixer perquè, per exemple, nosaltres veiem una mancança a nivell de programació cultural, no? Que a la ciutat de Vic era com estava tot molt institucionalitzat, que era un procés molt lent si volies muntar un concert o si volies... que volíem agilitzar una mica aquest procés i que si la gent tenia ganes de fer coses, doncs donar l'oportunitat de... doncs va, quedem aquí en un bar a la terrassa, quedem hora, dia i ho muntem, saps? Que no hi hagi tot... saltar-nos una mica aquest procés més burocràtic que està bastant com instal·lat aquí, que no sé si també ho heu viscut així a Manlleu, que... o no. Sí, sí. De fet aquest és un dels motius. Abans parlava dels diferents espais que volem fer i, per exemple, la sala aquesta polivalent, doncs ha de donar resposta a aquestes coses, no? Ostres, que una entitat vol organitzar alguna cosa, no sé, un petit concert perquè és el seu aniversari i tal i qual, fer un dinar i això. Doncs, ostres, aquí teniu les claus, teniu un petit equip de so, teniu il·luminació, teniu calefacció, posar-ho fàcil, no? Que la gent pugui venir i amb tota confiança els hi puguis dir oita, tu, aquí tens les claus, tal hora tanca, apaga els llums. I que hi hagi facilitats, les mateixes facilitats que demanem nosaltres, però que ja les tindrem, doncs, també poder-les oferir a gent de Manlleu, gent d'allà on sigui que ens ho demani. I canviar discursos, no? També fer el que ens doni la gana, en el fons. Jo que sé, jo me'n recordo quan era més petita, que Festa Major de Manlleu i el gran concert ens hi van fotre en Jaume Sisa, que jo no tinc res en contra amb en Jaume Sisa, però jo quan tenia poder 13 anys, a mi aquest senyor no em deia absolutament res, no? Llavors, que el jovent tingui un espai, en aquest cas Festa Jove, no autogestionat, on els diem, no, és que aquests 11 dies, o sigui, us arremangueu, però construïu allò que voleu, no? I això també, jo crec que, o sigui, per mi és una escola, també. Però jo el que he après a Festa Jove i al Casal no ho he pas après al col·le, no en aquest cas. Clar, i una altra cosa que també he vist, que heu anat parlant molt, que teniu com inquietuds molt diverses, no? Que també trenca una mica amb aquesta lògica que hi ha ara actualment com de separar una mica les disciplines, o vull dir que intenteu també generar un espai molt polivalent, multidisciplinar, no? Que a vegades també costa de trobar. Nosaltres també ens trobàvem que a l'Espai de Vic feia falta un lloc on fos més caòtica la programació, o que hi pogués passar bastant de tot, si volem fer una xerrada, pel·lis... Bueno, vull dir que estem molt acostumats, o com a mínim la gran ciutat de Vic, que té molt els seus espais concrets per cada cosa, i llavors que també hi ha com aquesta... Nosaltres amb la cosa també preteníem com fer un espai una mica indefinit, no professionalitzat... Més eclèctic. Sí. Vull dir, també ho veieu una mica així a Manlleu, o... Sí, no professionalitzat, sobretot. No, la veritat és que tenim moltes esperances que la gent vingui i ens demani a sala o ens demani ajuda pel que sigui. Ara mateix tenim el que tenim, però ens encanta quan ve una entitat i ens diu, ostres, que fem un espectacle tal dia i pinta que plourà, ostres, si no podem fer-ho fora, podem fer-ho dins, i ostres, no sé, a mi quan passa això me'n cauen les llàgrimes per dir, ostres, estàs donant facilitats, i a més venint de moviments associatius sabem el que costa fer les coses a vegades, no? I quan algú de fora et ve i et diu i et demana alguna cosa, dius, ostres, estàs sent útil, no? I realment és el que almenys a mi personalment m'omple. I això ho considereu un relleu generacional? O el relleu generacional seria que algú més jove o més gran però s'impliqués de manera activa al Casal i
us substituís d'alguna manera. Ho considereu el relleu generacional algo positiu? Els relleus generacionals... I existeix, per dir alguna cosa? Bueno. Sí, o sigui, jo crec que tenim la sort i, de fet, d'aquí una miqueta l'èxit del Casal Boira Baixa que hem tingut sempre relleu generacional i que, per sort, tenim, no? I, a més han entrat amb superforça aquests més peques d'ara. I són molt més intel·ligents que nosaltres i molt més treballadors que nosaltres. I amb una mentalitat ja extremadament diferent, no? Jo recordo quan jo vaig entrar al casal, érem, no sé, les noies amb els dits d'una mà sobraven dits, no? I en canvi ara es mengen els nois, o sigui, ara hem d'anar a pescar nanos, no? Perquè les noies, o sigui, van embaladíssimes i això és molt guai i en el fons és perquè t'has estat allà, t'has visualitzat, no? Has estat canviant coses i això és molt xulo. Però en el fons, o sigui, jo crec que també aquest projecte no ve només en la línia de fomentar un nou relleu generacional, sinó d'aconseguir mantenir o no perdre la militància que tenim que comença a ser madura, no? No, perquè en el fons, o sigui, el Casal Boira Baixa ara com a tal és una entitat juvenil, no? I ni el mestre ni jo en el fons ara ja som o sigui, pugem la mitjana quan anem al casal, no? Llavors, si nosaltres volem allargar la nostra militància també hem de transformar aquest espai perquè doni necessitat a la nostra realitat actual sense, evidentment, substituir l'espai juvenil que l'han de seguir fent però que no hem de tirar-lo nosaltres del carro ja aquest, no? Però el que deia el mestre, que si ve canalla, que a part de ser un espai juvenil, en algunes hores també pugui ser un espai familiar. Gran, no? També, o de gent gran, sí. Ojalà. Sí, de fet, al costat d'on està plantejat hi ha el casal d'avis, que estareu encantats de fer-los el carajillo, no? No, precisament amb això que dius dels avis és una tonteria, no? Però l'altre dia vàrem anar a parlar amb l'Ajuntament a veure com... a presentar-los la proposta i ens van dir, res, aquí no teníem res previst en aquest espai. L'únic que volíem és potser aterrar el que hi ha i arreglar una mica la plaça i que els avis tinguessin una mica d'espai, no? I doncs cap problema, perquè nosaltres també tenim una terrassa que donarà als avis, però el que hem plantejat molt menys fins ara, fem una porta i... Espai compartit. I just ara que deies això de la reunió amb l'Ajuntament, la relació amb les institucions que dèieu que havia millorat amb l'entrada de la CUP a l'Ajuntament o que d'alguna manera teníeu com, no sé si un aliat, volia això preguntar si... És que clar, el nom autogestió no sé si porta implícit la col·laboració amb institucions polítiques municipals en aquest cas o no, perquè clar, l'autogestió en principi és que te la fas tu mateix, no? Sense l'ajuda de ningú. Vosaltres teniu ajudes d'alguna manera o com col·laboreu? El casal havia tingut tradicionalment ajudes, de fet una part del seu finançament venia d'una subvenció municipal, el que passa que ja fa, ara no et sé dir quants anys, però uns quants, vull dir uns 5 anys poder o així, es va decidir renunciar a aquesta subvenció i per tant el casal és plenament autogestionat i té la voluntat de seguir-ho sent. De fet, nosaltres simplement estem posant-nos d'acord, estem informant a l'Ajuntament del nostre projecte a fi de no tenir-los d'esquena, més que de buscar-hi un suport a una col·laboració. No, al contrari, no? Hi ha bona sintonia, perquè tenim aquesta sort de moment que hi ha bona sintonia. No sé si dir-li aliat, però de moment va tot molt bé, però no, l'objectiu és, de fet, la Fem Impuls és sobretot una campanya de creixement de sòcies. El que volem és tenir un gran teixit de socis que aguantin en el fons, no, aquest espai, més el que en puguem treure, doncs, si aconseguim ser això, tibar fils i aconseguir ser un centre amb seus socials de col·lectius o d'entitats, doncs finançar-nos a través d'això i de la dinamització de la sala polivalent i del local de la planta baixa que pretén oferir un servei de barra. Però no, al contrari, de fet, els plantejaments financers que tenim a dia d'avui van per cooperatives de crèdit o banca ètica. Però teniu com el debat de... a nosaltres ens ha passat, no? En un moment de... No sé si... com una espècie de despertar polític raro, com de dir... l'Ajuntament té uns diners que si el jovent no diu res els destinen en coses sense sentit. Vull dir que hi ha d'haver una part activa, jo penso que és important perquè, vull dir, jo
nosaltres hem viscut una mica aquesta transformació des de la Clota a vegades, bueno, vull dir, per exemple, aquest projecte de la ràdio sí que han donat una subvenció que és el primer, no? El primer cop que ho diem, això segur, és la primera Oi. No, va ser raro perquè sempre anàvem a reunions molt més en plan crítics que ens deixessin fer i que no ens molestessin, i aquesta última reunió va ser... Però bueno, és més per dir, doncs, bueno... Sí. Bueno, perquè aquí potser hi ha un canvi, o sigui, vosaltres... O sigui, això el casal ha estat desprofessionalitzat, no?, d'alguna manera. No teniu l'objectiu de fer la vostra feina d'això, o de tenir algun treballador, o com va? Alliberats, en principi sí, algú ha de gestionar l'espai més de restauració, podríem veure, restauració és molt ambiciós, no ens imaginem un restaurant aquí d'estrelles Michelin, Tapes casolanes, sí. bon. Un espai això de confluència, de trobada, doncs, però que a més puguis consumir. Clar, sí, hi haurà d'haver-hi algú. Bueno, clar, ja ho dic, o sigui, en plan el debat aquest sobre arrencar diners de l'Ajuntament i tal, vull dir, és com, jo crec que un debat intern que he tingut del palo, per exemple, si jo crec que amb una causa ecològica, diguem-ne, si jo puc fer que un ajuntament destini uns diners en un projecte cultural en més amb un escorxador, diguem-ne, per ampliar-ho, doncs d'alguna manera estic resultant més... crec que té com més influència que no que jo em faci la meva pròpia bombolla fora i pensi que les coses canviaran per... Bueno, vull dir, si hi ha com una consciència d'això, saps? Bueno, de dir... Bueno... És temazo, És que... Sí, no sé com... O sigui, no sé com agafar-ho perquè... O sigui, aquest debat el vàrem tenir molt, això que deia la Judit fa un temps, si acceptàvem o no la subvenció aquesta que ens venia, que penjava de jovent, i bueno, en aquell moment vàrem decidir que no, i jo crec que a partir d'allà no ens ho hem tornat a plantejar. En el cas d'avui, em sembla que tampoc, no? Ara sobre la taula no, el que passa que el projecte és prou interessant com perquè m'imagino que si mai veiem que només amb les sòcies no arribem, no sigui un debat que es posi sobre la taula, evidentment. O sigui, l'assemblea també ha de servir una miqueta per això, no? Per anar-nos redefinint en funció de les necessitats que ens sorgeixin. També és veritat que nosaltres el que ens havíem trobat és que les subvencions ens acabaven hipotecant una mica, hipotecant en el sentit ideològic, no? Que sí que és veritat, o sigui, compro tot el discurs, però ojalà les institucions públiques tinguessin aquesta mentalitat de dir aquests diners no són meus, no? Sinó que són del poble i per tant el cedeixo, no? Bueno, els dono perquè es faci aquesta lluita. El que passa que normalment després te'ls recorden o et diuen ja, però pensa que... I això ens acabava limitant i vam decidir doncs, potser reduir, no? fins a dia d'avui. Ara ens hem flipat i no sé si ens en sortirem, però era com fem una mica menys però amb la màxima llibertat possible, amb la màxima crítica, o la idea aquesta dels logos, o sigui, fas un acte i has d'enganxar un logo de què? O sigui, perdona. És que Déu-n'hi-do, això, els logos. Llavors, bueno, són tonteries, però acaben emprenyant, acaben generant debat, no mal estat, tant al casal com a Festa Jove. A Festa Jove ens hem trobat amb més o menys el mateix, tot i que a Festa Jove sí que hi ha una part molt petitona, o sigui, és una festa autogestionada perquè el percentatge que arriba amb subvenció doncs, és ínfim, vull dir, és petitíssim, però sí que hi ha diner de l'Ajuntament de Manlleu en aquest cas. Sí, segur que tornarà a sortir tard o d'hora perquè, bueno, els necessitarem. No, però... Tornarem a venir per parlar-ne. Però els necessitem o no, és un debat interessant, no? Perquè dius, hosti, per què estàs defensant la sanitat pública i nosaltres que estem fent una tasca, per exemple, cultural, per què no n'hem de disposar si són els nostres impostos? O si en una altra associació se'ls hi donarà i per què nosaltres... No, és complicat, Bueno, és com que la cultura, com més lliure millor, i és com si estàs subjecte als diners de l'Estat, sembla que hagis com d'acontentar, no? Qui estigui allà, hi ha aquest perill, no? Sí, però els diners de l'Estat són els nostres diners. Clar, sí, bueno, si hi hagués democràcia com a tal, no sé. Això és com la publicitat als mitjans, també és un altre gran debat, i és una cosa similar, també hi ha qui és molt purista i diu, no, jo no vull publicitat de segons qui. I recordo quan vam presentar la jornada que va venir aquell, el director de Berria,
i que va dir, si la Caixa s'us vol anunciar, diu, agafeu-los, diu, val més que s'us gastin vosaltres amb el vostre projecte que no pas amb un altre, vull dir que hi ha des d'un extrem a l'altre, no? Però no, amb segons qui efectivament val més no provar-ho. Sí, portem realment... No ho hem provat. Bueno, la Sara de dins l'Ajuntament ens pot explicar una mica com van aquests debats de com es destinen els pressupostos. Bueno, donaria per unes quantes hores més, això. No, però dins de setembre, per exemple, quan parlem d'això sempre acabo dient, bueno, tampoc ens trucarà la Caixa, o sigui que, saps? Tampoc els interessem. No brilla. Jo crec que hem anat parlant una mica així com molt per sobre, cap aquí, cap allà, però potser estaria bé que ens expliquéssiu ben què consisteix aquesta campanya, no? Així com a grans trets, què estem demanant, què esteu buscant, aquest increment de sòcies que dèieu, no? I bueno, això, quin és l'objectiu d'aquesta campanya, perquè crec que és com molt ambiciós també. O sigui, Agafem Impuls és aquesta campanya que hem impulsat i que per damunt de tot és una campanya de recol·lecta de sòcies. Actualment al Casal Boira Baixa som una 60 de socis fixes. 70 ja, sí, és que estem en ratxa. Però sí, bueno, una 70 de sòcies, però és evident que hauríem de ser 200 o 250 o bueno, vull dir, a partir d'aquí a les que vinguin, no? És un mínim que ens hem marcat, llavors com que precisament perquè volem certa autonomia i d'això doncs necessitem un bon cos de soci, perquè en el fons, més enllà del que et suposa una quota, no? O sigui, quan més socis tens, més gran és el teu projecte, més arribes, el teu discurs més qualla, llavors sobretot és una campanya de sòcies i de visualitzar una miqueta què és el Casal Boira Baixa, que també creiem que això ens ha de servir per deixar molt clar qui som, perquè després de 19 anys també hi ha a vegades gent que té una idea des del nostre punt de vista força allunyada de la realitat i també fer-nos conèixer i plantejar aquest nou projecte que creiem que és superimportant per Manlleu, que pot canviar moltes coses, que creiem que fa falta, que és necessari, que a més és cèntric perquè està plantejat a la cantonada entre la plaça del Fama del Canigó i el carrer Enric de l'Aris, que això és a la cantonada davant de Xauxa, per si la gent coneix Xauxa, doncs davant de Xauxa, al costat de la plaça, i que a part de ser cèntric doncs podem vertebrar moltes lluites, molts teixits, molts col·lectius i entitats, i que la nostra idea és aquesta, és també conèixer una miqueta i fer una mica de poble, no? Manlleu, en el fons, fins ara hi ha una part, no? El sector esquerra independentista, que hem anat molt nosaltres, però Popular va més enllà també de l'esquerra independentista i creiem que podem arribar a altres entitats, podem sumar, i nosaltres aprendre i ells aprendre de nosaltres i Agafem Impuls és això, volem transformar encara Manlleu una miqueta més i convidem a tothom a participar-hi començant aquest diumenge. Torno a fer publicitat. A quina hora i quin lloc? Ja ho diem tot bé, no? A les 10? Sí, a partir de les 10 als jardins de Can Puget. Fem això, una assemblea oberta, tothom que estigui interessat o curiosat per aquesta proposta, que vingui, que l'escolti i que s'hi col·labori. I a partir d'aquí nosaltres sí que estem ja també posant-nos en contacte amb entitats per anar per també més no només amb assemblees obertes, sinó buscant complicitats més de forma personal, de col·lectiu a col·lectiu, però més directa, podríem dir, i això alterna també economia social i solidària i a veure fins on som capaços d'arribar. I a veure si plou i entren les entitats al casal, que això m'ha fet pensar una miqueta també en la clota i la relació amb la fàbrica, no? I aquesta no és veritat, perquè al final estàveu fent com molta activitat segurament a l'exterior. És el mateix exemple, per això fem activitat a l'aire lliure i ens van dir aquesta entitat tenim sostre, us oferim sostre, vull dir que no. La pluja uneix les persones, no? Total, i ara esteu aquí, que també és com guai, no? També és un espai on esteu portant com molta gent, molts debats, molts discursos, no? Moltes entitats i sumant esforços amb la fàbrica. No sé si també molaria explicar-ho. La gent, els vostres oients ja ho saben molt bé, tot això, però... No sabem gaire qui són els nostres oients, però per si de casa estaria bé explicar-ho. Sí, nosaltres vam entrar a la fàbrica arran de la pandèmia per trobar-nos, per això que explicàvem, per trobar-nos ja d'entrada en un espai ocupat a les adoberies,
on, a part de tenir com poques garanties legals perquè els propietaris ja ens tenien clissats, i sumes el tema pandèmia i sumes el fet de que l'única cosa que vam fer el 2020 va ser un intent d'assaig d'un concert que volíem fer allà per Música Viva, que només érem 10 persones, ja va venir la policia, ens va identificar i aquell concert que s'havia de fer a la Clota el vam passar aquí a la fàbrica, i això va ser com el primer punt de dir, hòstia, amb la fàbrica, que ja havíem col·laborat altres cops, que havíem vingut aquí a fer ràdio, a parlar del seu projecte i tot plegat, per què no ens hi ficàvem una mica més. Ells també estaven interessats a que vingués gent nova a l'assemblea i nosaltres vam començar a treballar de manera assembleària per primer cop, perquè no... Bueno, sí que hem anat a assemblees, però eren sempre més de format reduït, la gent de la Clota i prou, i a partir d'aquí s'ha creat una comissió cultural a la fàbrica. Estem, ara que ve el bon temps, començant a programar coses, totes a dintre de moment, concerts aquest abril, al maig n'hi haurà més, intentant mesclar disciplines, perquè nosaltres venim bastant de la música i aquí es fa esclada i circ, intentem com que en una mateixa jornada hi hagin coses variades i, bueno, i fins aquí una mica el que hem fet. Bueno, per exemple, la Sara ens va venir a explicar el primer programa, lo de la... com es diu, les contrabandistes, i aquí en un event, doncs, aprofitant que ella va venir a explicar-nos això, doncs la cervesa la vam, a més de ficar estrella, vam ficar l'estrella de les contrabandistes, que també, no sé, mola anar convertint, no?, amb el que va passant a l'espai, intentar anar transformant-lo segons el que va passant, no? Bueno, nosaltres també tenim el debat de la birra. Sí, és el que no l'hem solucionat perquè, clar, s'havia instal·lat un barril aquí permanentment i de moment encara, bueno, fem el que podem. Nosaltres ara mateix tenim una caixa per tastar. De les contrabandistes, sí. Bueno, a Manlleu també tenim la Pilster, que és empresa... bueno, és una empresa local, llavors, bueno, també... Estan. Economia de proximitat també és important. Hi ha molts debats, o sigui, aixeques una pedra i et surten moltes coses. Però precisament per això aquests espais autogestionats, no, que hem anat parlant avui, jo crec que són molt importants, perquè si cadascú té aquest seu debat amb ell mateix a casa seu, poques coses transformarem, no? I d'aquesta manera és com van naixent coses. Clar, jo, bueno, no sé si per acabar o què, però jo tenia com la curiositat de... perquè venim com d'orígens una mica diferents, en el vostre cas de l'esquerra independentista i nosaltres de l'artisteo barato, per dir-ho així, però és com... o sigui, abans del Boira Baixa, o sigui, és que vaig veure l'altre dia el llibre aquest de Tigre de paper que es diu Com història de l'esquerra independentista. Entenc que aquest moviment no s'entén sense casals com el vostre i com aquesta xarxa que hi ha als països catalans, no? És com, això d'on ve? I de quan sorgeix? Jo era molt petita quan es va fundar el casal, que parli el mestre. Mira, la veritat, aquest matí ho rumiava això, no? Perquè he pensat com que et tocarà el tros aquest. Abans que s'acabi, no? Secció batalletes. Sí. I en realitat, quan vàrem començar, és que no estàvem gens polititzats de res, l'únic que érem era una colla de segals independentistes que només tenim com a referents el Manel Biosà de Vic, per exemple, que ens va ajudar molt, alguns grups de música i la necessitat de trobar-te amb altra més gent, perquè en aquella època si tornaves a casa sol podies rebre un jack d'hòsties i portaves algun parxe enganxat al braç. I a partir d'aquí pues, anar-te relacionant amb altres col·lectius d'altres llocs, pues, vàrem començar que un objectiu era aquest, no? Que ens poguéssim formar també, perquè ja et dic, més enllà no sabíem, però feina sabíem què era l'esquerra independentista. Podíem tenir uns ideals que ràpidament hi varen encaixar, però a partir d'aquí no estàvem gens polititzats. De fet, com a Vic hi ha hagut militància amb outlets, a Manlleu, de fet, no és l'origen del casal. Jo crec que també té relació amb l'assemblea de joves, no? El que sí que es va començar a caure a Manlleu va ser aquest moviment d'organitzar una festa major jove popular i autogestionada, i llavors això a l'assemblea ja canvia dinàmiques, ja planteja noves necessitats i, ostres, si estem canviant la festa major, perquè no canviem altres coses, perquè no tenim altres espais, i m'imagino, no?, que també d'aquí
Clar, vaig veure també allò dels serpents, no? Que tenia un grup Diables, els Diables. Els Diables va sortir, em sembla que era el 2003-2004 i ho vàrem apadrinar des del casal Boira Baixa. Vam ficar uns calés al començament per fer 4 vestits, 4 tonteries, però i gent. També la majoria eren del casal. Clar, la cosa aquesta de dinamitzar les propostes que et vinguin i d'estar obert al veí que et vulgui com organitzar coses, però després hi ha altra cosa de tu amb els teus ideals com fer això de la cultura popular una cosa que la gent pugui tenir això arran de terra, que et pugui venir a veure i tot plegat, o sigui, potenciar la cultura popular des dels Diables o des de les activitats que programeu vosaltres. Sí, no? I tantes altres coses que falten que hauríem d'anar fent, no? I a vegades, jo també estava liat amb això dels Diables i a vegades també, com que també vinc a fer les respostes de veterano, doncs també, per què vau fer els Diables? Cony, perquè no hi era i ja està, he vist que no hi ha cap altre motiu i som uns quants, en tenim ganes, doncs gas. Tot i que sí que és veritat que de seguida, vull dir, des de que neix el casal es constitueix com un espai de l'esquerra independentista amb uns eixos molt clars, no? Feminista, ecologista, anticapitalista, no? Vull dir, antifeixista. Vull dir que sí que és veritat que potser no té un antecedent polític molt clar, però jo crec que sí que té una intenció política molt clara, no? I que és una intenció que de fet no tenim ganes, o sigui, més enllà de que ens obrim, no? I que el casal vulgui créixer, creixem sense renunciar a això, és evident, o sigui, el que volem és transformar més espais, no dir ara ho som una mica menys perquè vingui una mica més de gent, al contrari, no? Nosaltres som així, les portes superobertes i amb una mica de sort, si ens entra gent, canviarem també consciències. Sí, aquest és un altre gran tema, que com a experiència de Clota nosaltres en un moment vam dir no volíem fer mítings polítics a la Clota, o no volíem com... Però això també és una decisió política. Sí, exacte. Però, i al final... I tot el que estem parlant sempre és polític. Sí, exacte. Però no volíem com que apareguessin partits polítics allà i s'apoderessin d'alguna manera d'una cosa. Però al final ho vam acabar fent d'alguna manera. És com... Però per teixir aliances i per anar veient que la relació amb la gent és fàcil i que clar que podeu fer coses allà si més o menys compartim el mateix imaginari. I que la meva opinió és que la no política no existeix. O sigui, o ets crític o combregues, no? Llavors, en el fons no... La idea de soc polític no dic res, o sigui, m'acontento amb el que hi ha i per tant, qui en calla otorga, no? I llavors... Sí. Sí. Bueno, nosaltres ho dèiem bàsicament al principi perquè... Si no era una crítica basada, perdó. No, però pensava que teníem molt aquesta idea perquè ningú tractava el tema de les adoberies i era com, de seguida que nosaltres fèiem alguna cosa allà, era com, tothom ens deia molt bé, però ningú ens ajudava realment i llavors vam veure que sí, que la gent que ens ajudava una mica més, en el cas de la CUP, doncs era aquesta la gent, però també és una mica buscar el consens perquè, per exemple, una vegada vam fer una jornada, em sembla que les vam dir jornades republicanes i hi havia gent que no es sentia pròxim al discurs aquest i llavors vam dir, doncs, per consens no ens posem amb aquest, per no tenir com a... Clar, era el tema del no callarem, l'època aquella. És que llibertat d'expressió és tan obvi que quasi ben és polític, saps? Que és com tot ho engloba. Sí, és un altre temazo aquest i de fet que sí, que una cosa són els partits, la política institucional i una altra cosa és la política de carrer o de la gent, no? I si en algun moment es troben és aquest que hi ha dies i hores que es troben. Perquè és un gran triomf del sistema fer-nos creure que la política és el que passa a la institució i que nosaltres no tenim ni veu ni vot. En el fons, quan ens creiem que allò que fem nosaltres és política i que estem transformant espais és quan te n'adones que no pots, des del nostre punt de vista, que no pots mantenir el marge. O sigui, has d'acabar-te definint. I si definir-te entre ser antifeixista o tolerar el feixisme, doncs no hi ha debat possible. Entre ser feminista o alimentar el masclisme i el sexisme, no hi ha debat possible. Llavors el nostre casal s'entén com un espai obert a tothom que sigui feminista, antifeixista, ecologista, anticapitalista i que respecti uns valors que ens semblen tan bàsics com de respectar un criteri de drets humans i ja és molt genèric això, no? Vull dir que tampoc, o sigui, si la gent tingués ara queda molt lleig, però vull dir que si realment hi hagués un sistema amb llibertat d'expressió de tot,
realment entraria tothom en aquest espai. Qui no hi entra és perquè segurament aquesta llibertat d'expressió que reclama no la practica. Ara, just un segon, just ara que parlava l'Arnau d'aquestes jornades republicanes, que justament avui, fa 3 anys, que es van tancar amb el concert de Valtònyc i Pablo Hasél a la Cabra, i res, fer aquest petit recordatori que la gent no ens escoltarà avui, però, bueno, hi hem pensat i no sé si ens escoltaran, el Pablo segur que no, però que això, que va estar molt bé poder reivindicar-los, no? Portar-los, i que una abraçada gegant, pobres. Pobres, no? Però... Bueno, doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Gràcies, Judit, Joan, Sara, Josep, Encena el so, l'Arnau a l'ombra, i jo sóc en Marcel. Això és el segon capítol de Setembres i fins la propera. Moltes gràcies per convidar-nos. Adéu. Adéu.